Molt bé, doncs volem saber què és el que excita l'Àngels Prieto. En termes futbolístics, Molt bé, en termes el futbolístics, sempre. primer que m'excita és la generositat del trident, ho hem dit tots. A vegades fins i tot fins a un punt que et posa dels nervis, eh? Se regalen tant que ahir fins i tot en un penal Messi regala el gol, anava cap a Neymar i al final va ser Suárez. Esteu d'acord? Us excita també a vosaltres? A mí me pone, Enrique seguro que no. a mí me pone también, me pone bastante. A mí, sobre todo cuando hace la croqueta y los caños, esto a la gente me pone un montón. Bueno, yo ahora hablaba de generosidad. Las filigranas... Mentre no el marqui a l'Espanyol, sí. Vinga, què més excita, Àngel? M'excita l'espectacle garantit, perquè costa molt aconseguir una entrada, val molts diners, i tu quan vas al Camp Nou, i m'imagino que pels equips rivals, quan els visita el Barça, també pagues una entrada a un preu no sempre accessible, doncs saber que veuràs un bon espectacle i que a més sempre pot passar alguna cosa que possiblement no la tornaràs a veure i que el dia de demà tu pots explicar jo hi era al camp quan va passar això, doncs crec que és un privilegi que ara mateix no sabem que tenim i que d'aquí uns anys recordarem. I m'excita moltíssim la visita al Molinón, perquè jo no dono per guanyats els 3 punts. Jo penso que serà un partit molt complicat, que el Pitu està treballant molt bé aquest partit contra el Barça, que li tenen moltes ganes i que serà per mi un retrobament molt emocionant el de Luis Enrique amb la seva afició, amb la seva casa i amb el seu amic Abelardo Fernández. Y que es un campo precioso y con una afición además espectacular, tremenda, de las espectacular. mejores. Yo estuve la semana pasada en Gijón y ya me echó del Sporting. I cinéfilo, i un cap cinés. Perquè el José Luis García va rodar una part de la pel·lícula Volver a empezar. I a més són 23.000 espectadors i l'omplen pràcticament cada setmana. 20.000 són abonats, o sigui que Déu-n'hi-do com és l'afició del Mareo. Molt bé, Àngels, i què t'emprenya? Doncs mira, m'emprenya la campanya de desprestigi que des de Madrid i des d'alguns sectors, taules de tertúlia... algunes bandes, i ja cap al Barça, és el que deia abans, marca un gol Fernandinho i dona la volta al món. Parlem dels Globetrotters, aquestes... Ho fa el Barça, escolta, i hem de buscar que si el gol de falta de Messi, fantàstic, però tiraron la pelotita para adelante. Gol de penal, genialitat, però, claro, porque esto es una falta de respeto. Sempre busquem la part negativa quan, senyors, és el que deia abans, Cristiano va fer un golaç, James va fer un golaç, hem vist golaços aquesta temporada, escolta, no se'ns cauen els anells. I no n'hem parlat, la celebració del Celta ahir, la celebració del Celta la fa Messi, i tenim una setmana parlant. Guidetti va fer així, estamos para esto un poco. Una setmana tenim. Y realmente si hay algo No se n'ha parlat. que ponerle un pero, en este caso, a las preguntas que Pero hacemos... es que le ponemos pero a todo. Si es que sacarán del centro del campo y le pondréis un pero. Pero si los hay. No, però és que recordem que no fa ¿Es cierto que es ilegal el gol? Bueno, me queda una emprenya que crec que aquí sí que estarem al 5 d'acord. Enrique Lázaro, t'emprenya? No, no m'emprenya, no, para eso estamos, no. M'emprenya el pentinat, i mira que veiem pentinats estranys, el de Dejan Dragic, el jugador del Celta, que va sortir a la segona part. A mi el meu fill se'm presenta a casa meva. Per l'amor de Jesucrist. No, és que si tinguéssim imatges del partit, quan surt amb aquella escombra d'aquí cap enrere, tot rapat, a mi se'm presenta el meu fill a casa meva amb això y le dic, chato, no pasas de la porta. ¿Pero tú has visto a Neymar alguna vez? Cada semana, cada semana. No, pero mira, yo la semana pasada hasta la veía mona. Ha ido como un tiquiriquí. Vinga, fins aquí la tertúlia de perruqueria.